Hola, en aquest vídeo veurem un exemple d'algoritme d'exploració de graf DFS. Per això necessitarem tres elements principals. Primer, el graf que volem explorar. Segon, un criteri. En cas de dubte que puguem explorar dos nodes diferents, quin explorarem primer? Doncs utilitzarem un criteri qualsevol. En aquest cas, hem decidit utilitzar el criteri de l'ordre alfabètic segons l'etiqueta. Per exemple, dos nodes etiquetats, el D i el B, en cas de dubte, primer triarem el B, ja que porta una etiqueta de la lletra que apareix abans en el nostre alfabet. I tercer, quin és el node inicial, a partir del qual nosaltres explorarem el nostre graf. Hem considerat que el nostre node inicial és el vèrtex etiquetat amb la lletra H. Molt bé. Aleshores, l'algoritme que veiem a la part esquerra ens diu el següent. Inicialment, totes les connexions aresta-vèrtex no estan etiquetades. Què són les connexions aresta-vèrtex? Doncs són totes aquestes connexions que ens permeten anar d'un vèrtex fins a un altre. Tot això són les nostres connexions aresta-vèrtex. Algunes les utilitzarem per sortir del node i altres les utilitzarem per arribar. D'acord? Molt bé. Inicialment no en tenim cap etiquetada. Ens diuen que el B baixa és igual al B baixa sub 1. És a dir, que el B baixa és igual al vèrtex al qual nosaltres iniciem la nostra exploració del graf. Diu, si a B baixa, és a dir, en el node H, totes les connexions estan etiquetades, anem a 4. En aquest cas no en tenim cap d'etiquetada, per tant continuem en el pas 3. Escolliu una connexió no etiquetada, etiqueteu-la amb un 0 i useu l'aresta per arribar a l'altre extrem B baixa sub I. Només podem seleccionar una connexió, aquesta, l'etiquetem amb un 0, anem cap a l'altre extrem B baixa sub I, diem que el B baixa sub I ara, per tant, és el node E. Si el B baixa sub I té alguna connexió etiquetada, etiqueteu la connexió d'entrada B baixa sub I amb un 0 i torneu cap enrere. No és el nostre cas, ja que el node E, que és el B baixa sub E, no té cap aresta etiquetada. De manera que, si no, etiqueteu la connexió d'entrada B baixa sub I amb un 1, feu que B baixa sigui igual al B baixa sub I, i torneu cap al pas 2. Perfecte. Ara estem en l'E. Diu, a B baixa, que és el node E, totes les connexions estan etiquetades? No. Doncs escolliu una connexió no etiquetada. En aquest cas hem de triar entre la F o la A. Utilitzarem el criteri, i triarem la A. Etiqueteu la connexió amb un 0 i useu l'aresta per anar cap al node A. Si a l'A o al B baixa sub I té alguna connexió etiquetada, no és el cas, doncs etiqueteu la connexió d'entrada amb un 1 i feu que el B baixa sigui igual al B baixa sub I. De manera que ara el B baixa és el A. Tornem al pas 2. En el pas 2 ens torna a dir que si tenim totes les connexions etiquetades no és el cas. Aleshores, escolliu una connexió no etiquetada. Hem de triar una altra vegada entre la D i la B. Seguint el criteri, triarem la de B. Agafem i etiquetem amb un 0. Diem que el B baixa sub I és el B. Anem cap a l'altre extrem, no en tenim cap d'etiquetada. Aquí a B no en tenim cap d'etiquetada. L'etiquetem amb un 1. I fem que el B baixa sigui igual al B baixa sub I. Tornem a 2. A B baixa tenim totes les connexions etiquetades? Sí, perquè ara ens trobem aquí, estem aquí,
Aquí tenim totes les connexions etiquetades, de manera que el que hem de fer és anar al pas 4. Anem al pas 4. Totes les connexions tenen una etiqueta diferent de 1? No. Cas que no, useu la connexió etiquetada amb un 1 per anar cap a l'altre extrem V baixa sub I. Doncs ara anem cap a A. I diem que el V baixa sub I és A. Ens trobem a A. Sí? Molt bé. I fem que V baixa és igual al V baixa sub I. Molt bé. Doncs el V baixa és igual al V baixa sub I. Tornem a 2. A V baixa totes les connexions són etiquetades? No. Escolliu una connexió no etiquetada i l'etiqueteu amb un 0. Molt bé. Aquesta d'aquí. Anem cap a l'altre. L'altre extrem és la D. Anem cap a D. A D, que no en tenim cap d'etiquetada, doncs per tant posem un 1 i diem que ara la V baixa és la D. Sí? Des de D. Tornem aquí. Diu, si V baixa totes les connexions són etiquetades, anem a 4. No és el cas. Per tant, escollim una connexió no etiquetada, l'escollim. Anem cap a l'altre extrem, diem que D, que el V baixa sub I ara és F. Anem cap a l'altre extrem, veiem que totes les connexions no en tenim cap d'etiquetada, per tant, etiquetem amb un 1. I indiquem que V és F. A F tenim alguna connexió encara no etiquetada? Sí, l'etiquetem amb un 0. Anem cap a l'altre extrem. Que és E. Si a V baixa sub I, que és E, té alguna connexió etiquetada, etiqueteu la connexió d'entrada V baixa sub I amb un 0. Ara estem a E. A E tenim connexions etiquetades, per tant, d'entrada hem de connectar amb un 0 i hem de tornar cap a V baixa. I tornem cap a V baixa. V baixa, fixeu-vos que és F, per tant, ara estem a F una altra vegada. Sí? Si totes les connexions tenen una etiqueta diferent de 1, estem a F, hem acabat. No és el cas. Val? Repeteixo, si totes les connexions tenen una etiqueta diferent de 1, hem acabat. No és el cas, perquè F té una connexió amb un 0 i una connexió amb un 1. Molt bé, què hem de fer? Doncs, si no, useu la connexió etiquetada amb un 1 per anar cap a l'altre extrem V baixa sub I. Doncs ara anem cap a l'altre extrem, cap a V baixa sub I. Ara ens trobem aquí. Fem que V baixa és igual a V baixa sub I. I tornem cap a 2. Si a V baixa totes les connexions són etiquetades, aneu a 4. A V baixa totes les connexions són etiquetades, estem a D. Anem a 4. Totes les connexions són etiqueta diferent de 1? No. Doncs agafem l'extrem del V baixa sub 1 i tornem enrere. D'acord? Fixeu-vos que el que estem fent aquí és anar tornant enrere. Per les etiquetes, per les connexions que estan etiquetades amb un 1. Tornem a 2. I, perdoneu, fem que V baixa és V baixa sub I. A. Ara ens trobem aquí. A. Si a V baixa totes les connexions són etiquetades, aneu a 4. Tornem a anar a 4. Totes tenen connexió diferent de 0. Hem acabat, no és el cas, doncs agafem, anem cap aquí, agafem la connexió etiquetada amb un 1 i anem enrere. Anem cap a E.
I ara arribem aquí, a E. A E, tornem a 2. Si a B baixa, que és E, totes les connexions són etiquetades, aneu a 4. Tornem a estar igual. Totes les connexions tenen una etiqueta diferent de 1? No. Tenim una que té un 1, per tant, hem d'anar a mirar què passa cap a aquesta 1 d'aquí. Doncs no, doncs agafem la de 1, anem cap a l'altre extrem, que és H. Fem que B baixa també és igual a H. I ara ens trobem H. Si a B baixa totes les connexions són etiquetades, aneu a 4, sí. Totes les connexions tenen una etiqueta diferent de 1, sí, perquè H només tenim una connexió i aquesta és 0, per tant totes són diferents de 1, per tant hem acabat l'algoritme. En quin ordre hem explorat el nostre graf? Doncs en l'ordre en què hem anat posant les etiquetes, les connexions arestes 1. A l'ordre del DFS seria des de H, des de H, primer hem explorat l'E, després hem anat cap a A, després a B, hem tornat a A, ja l'hem visitat, no cal que el tornem a posar, hem anat a D i hem anat a F. I així hem explorat tot el nostre graf utilitzant la profunditat prioritària, o DFS. D'acord? Molt bé, doncs fins aquí l'exemple.